Avui començo a llegir el capítol 7, ja anem pel 7è capítol del llibre del Gaudí i el secret de les tres creus, i vaig a fer una mica de memòria per veure com s'hi anava el llibre i de com han explicat aquestes explicacions. El Bernat estava revisant exhaustivament de pujar 89 graons i veien que això és moltíssim, i a part que sigui moltíssim, doncs per sort aquest llibre m'està agradant i ja anem quasi per la meitat. Ara anem pel capítol 7, que és el que jo ja convindria de... No, però què faig pel 4? Que si el 4 ja no estem, que anem pel 7 ja. A veure si el trobo, a veure on està. Vale, començo aquí pel 7è capítol a veure què passa. El barri de Gràcia és un dels pocs indrets de Barcelona que ha mantingut la personalitat unitària de l'antic poble que havia estat. Conserva les seves tradicions i les seves festes, i sobretot en el mes de febrer té lloc la cavalcada de Sant Medir, quelcom únic de la vila de Gràcia, on els genets fan les delícies dels nens llaçant regals i carmels pel carrer Gran de Gràcia. El barri té places molt representatives de la cultura de Barcelona, com la plaça del Sol, centre de festes i empalats, o la plaça del Diamant, famosa per la novel·la del mateix nom de Mercè Rodoreda. La plaça del Sol està englanada amb serrells de coloraines, fanalets i moltes paradetes on provar sort amb algun joc de cucanya. Hi ha una tarima que hi resta des de les festes de Gràcia i que avui servirà per les actuacions de la nit. La Laia arriba amb els seus 4 acompanyants. El Bernat, que encara no s'ha desencatat la gorra groga. En Marc, que ho mira tot amb ulls plens de sorpresa per tantes novetats. La Kit, que tot i estar també admirada durant tot l'estiu, ja ha tingut temps d'anar-se a vessant al tarannà de les festes del país, i la Tura, que, mentre li explica tot allò que la Kit no entén, no para de donar voltes al signe que no han sabut desxifrar, el triangle de l'inrevés. En entrar a la plaça, el surt a rebre un pallasso que fa malabars amb unes bitlles i que els convida a provar-ho. En Bernat comença. Enlaira les bitlles amb decisió i tal com pugen baixen sols que totes a terra. No n'agafa ni una. Després ho prova la Kit, que aconsegueix agafar-ne 2 i tornar-les a enlairar. I finalment en Marc, que, sorpresa, fa una exhibició de malabarisme. En Marc enlaira les bitlles i juga durant uns segons sense que ni caigui ni una a terra. Tots l'aplaudeixen i la Tura pensa que ella ja ho provarà un altre dia. Recorda perfectament que a les colònies de l'any passat hi va dedicar unes bones estones i quan estava sola encara se'n sortia mig bé, però quan algú la mirava les pilotetes de colors semblava que s'escapaven soles. S'aturen a les diverses parades, aquí proven de pescar. Al davant d'aquesta intenten que els cèrcols de colors encerclin el con que hi ha a terra a un parell de metres de distància. Més enllà es tracta d'enfarinar-se la cara i provar d'agafar amb les dents uns objectes que suren dins d'un cubell ple d'aigua. Acaben tots amb la cara emblanquinada com uns pallassos, però es fan un tip de riure. En Marc és un crac en totes les atraccions i en Bernat decideix que ell serà el primer a trencar l'olla. Es posa a la cua i, quan li toca el torn, li tapen els ulls, li fan donar 3 voltes i li donen el pal. En Bernat ha quedat d'esquena a l'olla i amb el primer cop de pal que dona, per poc no fa una calamitat entre el públic. Sort que el noi de l'organització al darrer moment l'ha pogut aturar i el gira una mica més de cara a l'olla. A banda de l'ensurt, tothom riu, ja que és la primera vegada que veuen algú que, sense tempeig previ, ja espera endevinar el cop. El monitor, en veure que es tracta d'un noi molt decidit i un xic perillós, decideix vigilar-lo de prop. I aquesta vegada, en Bernat sorprèn a tots quan, amb el pal localitza la situació de l'olla, li clava un pinyac tan fort com l'anterior. La toca de ple i el terra s'omple de carmells i sorpreses que tots els nens i nenes s'afanyen a replegar. Ella es destapa els ulls i es treu la gorra a fi d'omplir-la de tot el que pugui. Just quan ho ha fet i en sentir els xicles de la Tura, que està sota els efectes d'un atac de riure, se n'adona que ha deixat al descobert per primera vegada i en públic l'obra mestra de perruqueria que es va fer ahir al Cap. Les rialles de la Tura aviat s'encomanen. Primer entre el seu grup, però quan la Kit, la Laia i en Marc ja estan caragolant de riure,
El públic s'hi afegeix i l'espectacle s'acaba amb en Bernat a terra mirant-los a tots com riuen, la majoria dels quals no saben ni de què riuen, ja que a Barcelona el tallat d'en Bernat podria passar per una excentricitat del perruquer i ningú no hi donaria més importància. Molts es pensen que riuen per l'olla trencada, així que en Bernat decideix afegir-s'hi i comença a riure a crits com si el motiu de les rialles no fos ben bé ell. Tot s'acaba amb un aplaudiment general, mentre els organitzadors pengen una nova olla per poder seguir amb el joc. Tenien gana? Doncs aquí acaben de trobar la parada escaient. Donen xocolata desfeta i melindros. Que bona! Sols que s'ha de menjar de manera especial, que seure de dos en dos i amb els ulls tapats procurar donar al melindro sucat de xocolata al del davant. No s'ho pensen dues vegades, i la Tura i en Marc seuen davant per davant, mentre l'equip i en Bernat fan una altra parella. Els tapen els ulls, els serveixen la xocolata i els melindros i comença el joc. El públic, de primer, es fixen en el Marc i la Tura, que a base de sons han desenvolupat un sistema en el qual aconsegueixen menjar bastant i embrutant-se molt poc. Però, al cap d'una estona, l'atenció es desvia cap a la parella del costat. Ja no saben si riure o plorar davant la pobra noia xinesa que té la cara, els cabells, el turbant, la camiseta tan plens de xocolata que no hi haurà manera de deixar-la presentable. I el ximple del nen del seu davant, que a més per resultar més efectiu, s'ha posat dret i segueix a cop de melindro més aviat com si pintés una paret, que no pas com si servís un berenar a una companya. L'equip ja sabia que quedant-se amb en Bernat no li parava res de bo, i ara ja sap que va plena de xocolata fins a la coroneta i mai no t'ha ben dit. Sort que la xocolata a ella li encanta i s'ho ha pres com una animalada més d'en Bernat. De sobte, la plaça s'omple de música de graelles i apareixen una colla de bastoners vestits amb pantalons blancs cenyits als genolls, camises vermelles, faixes negres i espardenyes de 7 vetes, proveïts de bastons que fan repicar a terra i amb els dels companys. Tant la Kit com en Marc és la primera vegada que veuen aquest ball típic català i els sorprèn la força i el ritme que desprèn. En acabar l'actuació dels bastoners posen músiques del món i de sobte, després d'uns sons russos i d'uns tailandesos, una melodia xinesa omple la plaça. En Bernat anima la Kit perquè els faci una mostra de com ballen al seu país i ella no es fa pregar 2 vegades. Aviat es fa un cercle de curiosos al seu voltant que admiren aquesta dansa espontània que posa imatges a la música que està sonant. Llàstima que no vagi amb vestits típics perquè balla perfectament o, si més no, això els sembla a tots. En acabar la música, tot la gentada congregada al voltant de l'equip aplaudeix el seu ball amb ganes i ella, tímida com és, s'enrojola una mica. No s'hauria imaginat mai despertar en tanta expectació. Després d'un parell de peces més de diferents països, apareix un presentador sobre la tarima. Benvinguts tots avui a aquesta plaça per celebrar la festa de la diversitat. Tot seguit tinc el goig de presentar-los un grup d'artistes de Nigèria que ens oferiran música i danses típiques de la seva terra. Amb tots vostès, Nyige Nyigu. D'un salt apareixen a l'enterrinat 6 nois i 6 noies. El to de la seva pell d'un negre intens i lluent fa destacar encara més les seves acolorides túniques. El ritme va posseint tothom, començant pels que són davant de l'escenari. I de sobte, hom té la sensació de trobar-se en plena selva. El batec dels tambors, bogons i variats tipus d'instruments de percussió que formen una parada dalt de la tarima, sota les mans grans dels nigerians, que són tots ells ritmes sumats als seus cants provinents del cor de la selva, i amb els balls airosos i compassats de les noies omplen la plaça d'una sensació de llibertat i de natura. A en Bernat no se li acut res més que posar-se a ballar d'una forma ben estranya. Intenta imitar els salts que fan els artistes nigerians, però ni de bon tros no hi té tanta gràcia. Així doncs, la seva representació queda més aviat patètica. Recorda més els moviments dels orangutans que no pas altra cosa, i per això desvella altra volta al seu entorn una onada de rialles. Sols que ara sí que és ben conscient que estan dedicades al seu pèssim estil de ball. I com que ja s'ha començat el que costa esperar, si aquests volen brou
En tindran 2 tasses. Comença a improvisar un ball simiesc, movent-se a grans gambades i seguint més o menys el ritme de la música. Finalment, per l'absurditat de la situació, aconsegueix que un bon grapat de gent s'acabi interessant més per les seves animalades que no pas per l'espectacle de l'escenari. Qui sóc? Algú ha tapat els ulls a la Laia i una veu coneguda, però que ara mateix no sap identificar, li parla a l'orella. A veure si fem memòria. La darrera vegada que ens hem vist ha estat aquest estiu a Tossa de Mar. Ah, en Carles, exacte, diu el noi mentre treu les mans del davant dels ulls de la Laia. Ei, quina passada! Saps que m'he passat mitja tarda pensant en tu? Què dius? Que em vols posar nerviós? És que tenim un enigma per desxifrar i jo pensava, en Carles, que sap tantes coses, segur que m'ho pot aclarir. Què esteu fent, algun joc de pistes? No, és més interessant que això. Però pel que fa al cas és com si fos un joc de pistes. Escolta, Carles, tu saps què significa un triangle en revés? Carai, Laia, ara m'agafes de sorpresa. A veure, potser a casa sí, segur que tinc algun llibre de simbologia i es podria trobar, però tots aquests llibres els tinc a la Masia de Manlleu i fins al cap de setmana que ve no hi pujaré. La Laia queda una mica desinflada després de les expectatives que s'havia fet en trobar el seu amic. Però tranquil·la, no t'hi amoïnis. No està perdut. Aquí al barri hi viu un amic meu que és astròleg i estudiós de l'alquímia i ell ha de conèixer el significat d'aquest símbol. Si el visites ara, segur que el trobaràs a casa. Digues-li que hi vas de part meva o potser millor que li faci una trucada i així t'alliço una mica el camí. En Carles agafa el seu mòbil i marca. La Laia se sent excitada. Se'ls acaba d'obrir una altra porta i se n'adona que la seva sensació queda confirmada amb les darreres paraules d'en Carles que tanca el mòbil satisfet. Pots anar-hi quan vulguis, mentre no sigui més tard de les 11 de la nit. Viu aquí a la vora, al carrer de la Providència número 15, en una caseta antiga, d'aquestes típiques de Gràcia i de molts pobles. T'entendrà molt bé, ja veuràs. Bé, doncs anem-hi. La Laia es gira i cerca amb la vista per tot el seu voltant. De sobte, la preocupació envaeix el seu rostre. La veu li surt amb una forta càrrega d'angoixa. Algú sap on és en Bernat? Suplica mirant els altres nois amb l'esperança que algú li doni una explicació sobre l'absència d'en Bernat. Malgrat el greu que el sap no poder donar una alegria a la Laia, l'atura la Kit i en Marc es miren estranyats i neguen amb el cap. I aquí comença, aquí acaba el capítol 8. Falta molt poc, estem a la meitat de camí, el que havia identificat. Gràcies per llegir el capítol 7 i espero que hagi agradat i que m'estigui interessant el llibre.